Moltes gràcies. Si us sembla, començam. Per quina començant, secretari? Emma. Molt bé. Tenim quòrum, no? Si us sembla, els quatre primers punts de la Junta General de Maia els passarem a votar conjuntament, si no hi ha cap inconvenient. Vots a favor? Abstencions? Molt bé. Designació d'interventors per a l'aprovació de l'acte d'aquesta sessió. Sí, hem fet unes petites modificacions per ajustar els interventors del grup popular i dels grups ciutadans en els que realment assisteixen, i amb aquestes modificacions també se pot aprovar. Molt bé, si us sembla, aquest punt l'aprovem per unanimitat. I prens i preguntes? Molt bé. MT. Molt bé, passarem a la votació dels tres primers punts. Vots a favor? Abstencions? Designació d'interventors, se pot aprovar per unanimitat. Pets i pregunta, no sé si el senyor Ferrer volia fer qualque comentari. Molt bé. Moltes gràcies. SMAP. Els tres primers punts, quatre primers, els quatre és un donar compte, no és votació. Els tres primers punts, passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Donar compte de l'informe, bueno, assabentat. Designació d'interventors, provant per unanimitat. Prets i preguntes? Molt bé, FM, la funerària. Passam a l'aprovació dels tres primers punts. Vots a favor? Abstenció? Designació d'interventors, podem aprovar per unanimitat. Prets i preguntes? Molt bé.